La Lliga Regionalista reuní un miler de pagesos ahir vespre al Gaida. El candidat per la formació, el Consell i el Parlament, Jaume Font, envoltat d'alguns candidats a diferents municipis per la Lliga, assegurà que és necessari obrir una nova política d'ajudes agroambientals. Reivindicar, a més, ampliar els doblers que es destinen al sector primari. Que qui vulgui governar, si no té majoria absoluta, haurà de posar de 40 a 60 milions d'euros, a part dels doblers d'Europa, a part dels doblers que posaven les plantes de desenvolupament rural, hauran de posar 60 milions d'euros per ajudar el sector primari. El tercer a les llistes del Parlament i del Consell de Mallorca, Guillem Ginart, apostà ahir per acostar el sector primari a l'administració.